abans de tot, jo crec que avui és el dia de la primera vegada. La primera vegada que retallo, la primera vegada que m'aproven una moció i la primera vegada que la debatem. Per tant, espero que a partir d'ara sempre funcionem d'aquesta manera, perquè ha anat molt bé, com deia abans en Josep Vicenç, que puguem debatre. En aquests debats que hem tingut entre les 7 i abans d'entrar aquí, vostès ja m'han demostrat que han fet tot un seguit de passos per mantenir la llei de barris, que s'han queixat, que han demostrat doncs, la seva disposició de continuar, però que també necessitaven l'ajuda de la Generalitat. Jo crec que aquesta moció, per al que hauria de servir, és per donar un toc d'atenció a la Generalitat, que el que tendeix a fer normalment és enviar globus sonda de sobre el que faran amb les retallades i segons el que tendeixen a dir alguns sectors de la població, els fan d'una manera o els fan d'una altra. En aquest cas, val a dir, segons el que han explicat vostès, que més o menys ho van fer de manera correcta. Van avisar i ho han explicat més o menys correctament. Però tot així els hem de fer arribar el toc de que les retallades no es poden fer de manera unilateral i que les retallades no ens porten cap al camí que alguns diuen que ens haurien de portar. No, seré molt breu perquè el senyor Luengo ho ha comentat, no? Arrel d'aquesta moció en què la majoria de punts doncs que tenen reflectits en aquesta moció per part seva, doncs hi estem d'acord, però tal com vostè ha comentat i el que hem explicat, si l'Ajuntament o per part de l'equip de govern no, si no hagués fet cap mena d'actuació des del dia 30 de desembre en què es va comunicar tot un seguit de mesures de cara a la llei de barri, entendria perfectament que s'hauria d'aprovar aquesta moció. Però tal com li han comentat i els hem ensenyat, amb tot el que s'ha fet des de, a partir del dia 4 de gener doncs, fins ara, totes les gestions que s'han fet, creiem que aquesta moció, tot i estant-hi d'acord, i un cop fet aquestes mesures, no treu a peu a aprovar aquesta moció. D'acord, que es doni un toc d'atenció, perquè aprovar mesures i després parar-los desconcerta la ciutadania i creiem que en una època de crisi com la que estem és bo saber que aquestes mesures es tiren endavant. Res més. Moltes gràcies. Bé, nosaltres hi estaríem d'acord amb la moció, al mateix temps també reconeixent tots els esforços que s'han fet des de l'Ajuntament per arreglar la situació. Creiem que són polítiques importants. Doncs per això votem en contra, senzillament per dir, doncs, no, creiem que ja ho hem fet, tot i que estem d'acord doncs, amb el sentit de la moció, evidentment. Durant l'exercici del 2012 nosaltres continuarem posant en marxa la llei de barris en tot el tema, la vessant social, són 100.000 euros la vessant social, que haurem d'aguantar perquè sabem que no ens ho pagaran l'exercici del 2012, però pensem que és interessant. S'acaba el 2012 també el tema social i no serà prorrogable. No obstant, i això hi haurà coses que s'hauran de continuar mantinguent. La plaça La Pau és grossa, més de 300.000 euros, haurem d'aguantar-la. Som conscients de que la justícia que era el maig del 2012 hem dit que no, que aquesta és una actuació del 2011 abans que rebés la carta, com la carta que jo vaig enviar el 5 de gener reclamant aquestes consideracions en la Generalitat, però no obstant i això és evident que la setmana que ve també hi ha una comissió de seguiment, un comitè d'avaluació junt amb la Generalitat per acabar d'exposar tots aquests temes, però que les grans obres que quedaven, el carrer Girona ja el tenim fet, el carrer Barcelona, el carrer Tarragona també, el carrer Barcelona, doncs comissaria de policia, etc. Doncs hi haurà coses que sí que s'hauran de tenir un retras més important. Vostès l'han enfocat d'una manera i jo l'hagués enfocat d'una altra manera, que era de reafirmar les accions que vostès han fet. Vostès ho enfoquen d'una altra manera, però bueno, gràcies per la feina. A favor de la moció. Tres, vostès què fan? A favor. Vots a favor de la moció. Sis vots en contra de la moció. Deu, no hi ha abstencions. Per tant, no s'aprova. La moció...